Som a l'Aula Gastronòmica de l'Empordà, la seu de Costa Brava Centre, i des d'aquí avui us farem una sessió per al Trufòrum. Permeteu-me en primer lloc donar les gràcies a l'organització del Trufòrum per haver pensat amb el col·lectiu La Cuina de l'Empordanet per fer aquesta acció des d'aquí, des de la nostra seu. Això per un costat. I per un altre costat, als productors de tòfona de Catalunya per haver portat aquest plat de tòfones tan excepcionals. Aquesta gent del Protocat ens ha aconseguit, com veieu, aquest producte. Avui què us farem des d'aquí? Bé, en primer lloc, deixeu-me que, abans de parlar de què farem, qui som? Quim, el meu company en Quim del restaurant el Casamar, ubicat a Llafranc, i evidentment crec que no necessita presentació perquè és un tio que és molt televisiu i a més treballa molt bé a la cuina i està en un establiment amb una estrella Michelin i amb una quantitat de premis increïbles. O sigui que, què més? En Quim Caselles ens farà un aperitiu i un segon plat que serà un pil-pil, però ja ens ho explicaràs, això. Jo us presento també Antoni, un dels pares de la cuina empordanesa. Jo sempre l'he tingut com a referent i avui cuinar al seu costat és un plaer, no? Un plaer cuinar amb ell, un plaer cuinar amb aquest plat de tòfones. No som terra de tòfones, però sí que és veritat que la cuinem durant aquesta època i estem aquí flipant amb ganes de poder compartir això. Jo he portat un parell de plats. Del primer sí que us volia explicar una miqueta. Hem triat les groines. Les groines sabeu que és un plat típic d'aquesta època. Correcte. És un producte que nosaltres aquí el gastem amb aigües fredes, perquè els ous al final, les gemmes, són uns ous que al final són terços si les aigües són fredes. A mesura que es va calentant l'aigua, els ous es van quedant com més tous. Crec que és un producte que lliga molt bé amb la tòfona, ja que la tòfona lliga, jo crec, amb quasi tot, però sí que hi ha un parell de coses que potser per mi no m'acaben de convèncer, que són els greixos, són els làctics, són els arrossos. Tots hem tingut a vegades un grapat d'arròs posat amb alguna tòfona. Què més? Lliga amb la carn, no? Lliga amb tot, pràcticament. Lliga amb tot. Només, això sí que l'Ignasi de Cantoni Gros, que sí que en sap un munt, em va comentar una miqueta que ell, per exemple, creu que no lliguen amb els àcids. O sigui, per exemple, amb el tomàquet no lligarien, i coses que siguin molt àcides ja que li treu. També jo crec que és un producte que seria com un potenciador de gust i al final el que fa és tot on la posem ens millora. De fet, jo crec que és un plat de greix, que seria un sabaion que és fet amb rovells d'ou, un vi de l'Empordà, porta unes algues, porta uns filaments també d'Anyora, jo crec que productes molt d'aquí, i res. Doncs molt bé, endavant. Li vaig posant? Va, endavant, comença. Jo toco les groines. Molt bé, a mi me toca obrir-les. Jo començo. Jo res, us explico un momentet, jo me n'hauré d'anar a cuinar-ho amb calent. Què necessitem pel sabaion? Els rovells d'ou, he agafat 3 rovells d'ous, els emulsiono aquí una miqueta i sí que els posarem en un bany Maria. Afegeixo una miqueta. Què tinc? Tinc un oli de tòfona. Jo crec que la tòfona és bona fresca, és bona a vegades la brisura per fer depèn quin tipus de plat, i és molt oli. De fet, nosaltres hem fet un oli aquí, que l'hem macerat una miqueta, jo ho treballo una mica, oli de tòfona, els rovells i una mica de vi blanc. I això ho anirem emulsionant una mica, amb temperatura, més o menys uns 55 graus, amb un bany Maria, per tal que ens vagi agafant. I ho anirem muntant, que no em caigui, amb una mantega clarificada. La mantega clarificada, fixeu-vos que té un color així torradet, que és la mantega noisette. A mi m'agrada molt el noisette perquè té com un to d'avellana. O sigui, té com una aromàtica molt i molt bona, que jo crec que la tòfona amb aquesta mantega i el rovell d'ou quedarà molt bé. Jo me'n vaig cap aquí, Toni. Molt bé, jo continuo obrint groines. Quantes en necessites? Jo necessito unes 4. Vale, ja les tinc. Jo vaig treballant això, vaig emulsionar una miqueta. La idea és que no es faci truita. També seria bona, no?, una truita amb la tòfona, Toni? Home, jo ja me les menjo, o sigui que ja puc dir que sí, que endavant. Fixeu-vos com va escumant, no sé si es veu,
comença a escumar una miqueta, vaig jugar una miqueta amb la temperatura, Jo tinc aquí amb el mateix vapor, i ara sí que anirem emulsionant, sense parar, perquè si no ens va quallant. Com surten aquestes groines, Toni? Bé, anem bé. Sí? Home, no estan com voldríem, però bueno, ja saps el que hi ha, un dia surten bé i l'endemà doncs no surten bé. I dies que no tant, no? Això va així. Jo m'agafo la mantega. Bueno, mentre en Quim va acabant aquest plat, us comento que els dos plats principals que avui hem preparat estan pensats una mica amb el que estem fent amb Trufòrum. Són plats realment que ell també l'ha fet expressament i el meu també, quan sigui el moment de comentar-lo, ja veureu que és un mar i muntanya. I he volgut lligar això, he volgut lligar la muntanya d'on venen les tòfones amb el mar on som. I llavors comentaré el plat meu. Alguna cosa, Quim, com ho portes, això? Jo ho porto bé aquí, Doncs va, ja les tinc, Jo vaig emulsionant i això, Toni, ens serviria bé per un aperitiu. Jo crec que seria com un entrant, Sí? que és molt xulo, molt esponjós, com molt suau. I ara el que faig és una feina, mira, ho farem aquí, perquè es vegi millor, Tinc ja més o menys, S'ha de poder tocar el cassó i no cremar-te, però fixeu-vos com va agafant. I vaig afegint aquesta mantega. Aquesta mantega, noiset, noiset perquè té tocs, està una mica torrada i agafa com unes notes així d'avellana. D'avellana torrada, és brutal, vull dir... Jo crec que serà un plat molt xulo, fixeu-vos, que va agafant, sense parar, Això és de la cuina francesa, Sí, senyor, anava a dir-ho. Això és de la novel cuina francesa, Tenim aquí una proximitat amb França, que jo crec també, alguna de les pràctiques que he fet treballant a fora, i anem portant tot el que ens agrada de fora cap aquí. Aquí, com veieu, hem agafat un plat en film, val? I el que estem fent, un fil tensat, estem posant els rovells a sobre. Aquest plat, si el tinguéssim del congelador, millor que millor, que estigués ben fred. Val? Vinga, jo, Toni, això que us dic, quasi ho tinc, Vale, fantàstic. Vinga, que vols muntar ja alguna cosa? Sí, deixa'm netejar una mica, que... Vinga, el provarem. Fixeu-vos aquesta, una textura. Mira, Toni, super esponjós. El rovell muntat amb aquesta noiset, Aquest toc de vi de l'Empordà, també. Molt bé. Vale, tenim les llemmes, perfecte. Època ara, a Palafrugell estem fent la campanya de la groinada, que és un dels àpats xulos que normalment els mengem aquí, a les barraques, amb els amics, amb un porronet de vi, un porronet de cava. Botifarra negra. Botifarra negra. I marxando. I marxando. Jo faré aquí, Toni. M'agafo. Molt bé. L'acabes de muntar, doncs així, sí? Jo vaig muntant. Sí. Perfecte. Mira, aquí he posat la cullera. La canviarem aquesta. En tens una altra? Tinc. Perfecte. Vale. I el que faré és ben bé al mig. Que faig també sense passar-me, perquè si no ens agafaria molt i molt aquest gust així de rovells. Vale, tinc aquí, em poso cap aquí, apartarem. Mira, vull fer format tapa, la vaig perdent, Molt bé. En faré una en format tapa, una més plat i una més tapa. Jugar amb els elements de la porcelana, M'agrada. de diferents colors perquè puguin destacar aquests grocs, aquests vermells. A mi m'agrada. També al final la cuina jo crec que és una mica això, té que ser bona, però l'estètica també és important. Fins aquí també juguem una mica als restaurants, amb totes les vaixelles. Està clar, molt bé. Vinga, tinc que ser generós, Vinga, aquí tinc un, es van enfonsant, i ara vaig muntant l'altre. Vinga, els rovells, més rovells. Fixeu-vos a vegades com canvien, és divertit a vegades unes més vermelles, unes més grogues. L'altre dia discutíem quines eren les més bones i crec que al final ens vam posar que eren les vermelles, tenien com més gust de mar.
I també discutíem si s'han de passar per aigua de mar o no s'han de passar per aigua de mar. I això cada maestrillo, no? Té una mica... Si parles amb aquesta gent de certa edat i de pescadors et diran que mai s'han de passar per aigua de mar. Ara t'ho volia dir. Però nosaltres la passem per aigua de mar, senzillament per una qüestió de que es netegen molt més interior i llavors les pots manipular millor. Això ja ho tens, eh? Anem a provar la tòfona, no? Hombre, aquí la tens, va. Anem a posar aquí. Hombre, mira. Aquí, perfecte. Vinga, aquests els deixarem aquí darrere. Aquí que la vols posar laminada? Vale, jo, mira, faré uns bastonets. M'agraden uns bastonets perquè el que m'agradaria és que amb una cullera puguis anar agafant una miqueta al plat. Està a punt això, Toni? Sí. En Fermí Puig, vaig poder estar amb en Fermí Puig treballant i me'n recordo un dia que fèiem una amanida i a mi em tocava ratllar la tòfona. Clar, jo sabia que era molt cara. I me posava a ratllar-la i parava. I en Fermí, posa-n'hi, nano. I jo, hòstia, vinga, va, més, pam. Posa-n'hi. Posa-n'hi, i pum. I al final torno a parar i em diu, escolta, maco, diu, la tòfona no la pagues ni tu ni jo. O sigui, que fota-n'hi. La paga el client, o sigui que ja ho saps. Posarem tòfona aquí. Vinga, i ara agafaré una miqueta... Grandíssim cuiner, eh? Hòstia, jo m'ho vaig passar molt bé i a més és molt bon cuiner i sabia explicar molt bé. Molt comunicador. Explicava bé i semblava, o sigui, tot, al final sembla un llibre. Jo me la poso una miqueta bé per intentar fer una juliana molt fina. Vale, aquí ja puja, eh? Hombre, i ara veuràs al tallar-la. Oh! Intentem aquí tallar-la a juliana molt fina. Aquesta per provar-la nosaltres després. I el que farem ara, mira, tinc aquí, és anar afegint... Anirem posant perquè 3 o 4 cullerades les posaré una mica simètriques, Vinga. Una mica més. I així, cada cullerada que puguem agafar-ne una miqueta. Vinga, aquesta me la guardo pel pròxim, I el que sí que farem aquí, què porto, I volia posar també una miqueta d'alga, filaments d'algues, Molt bé. O sigui, això és una mica un mar i muntanya, la tòfona, les groines, les algues... Poquet, sabeu que les algues són molt fortes. Molt potentes, correcte. I aquí faig, Toni, un filament... Un filament. ...d'enyora, Molt bé. que també és molt de la nostra cuina. I ja quasi el tinc, Mira, aquí tindrem un. Què faré, Toni? Una mica de sal, de flor de sal, a sobre la tòfona, per potenciar-lo una miqueta. Sí, senyor. I aquí teníem el plat ja, teníem un primer, jo aniré fent l'aperitiu aquí una mica. Jo continuo doncs, amb el meu plat, que faríem ara. Com us deia, faré un mar i muntanya, que serà un saltejat amb... Mireu, jo he trobat encara 4 camagrocs, jo els hi he agafat, perquè crec que li poden anar bé. Camagroc, tallarines de sèpia. En diem tallarines de sèpia en el format de la sèpia que està tallada amb aquest format de tallarina. Llavors, un all tendre, que el tenim per aquí, all tendre, unes mongetes del ganxet, i utilitzarem, estem a l'Empordà, un toc de sofregit. Aquest és un sofregit tradicional que fem precisament nosaltres, per això porta el meu nom, i li donarem un pensament d'aquest sofregit. Va. Ja tenim els ingredients i ara és tan fàcil com ens transportem a focs i a focs anem a preparar aquest saltejat, d'acord? T'haig de fer alguna cosa, Toni? Bueno, miràs passant els ingredients Doncs vinga. i així, com que això està acabat en molt poc temps, val? Bueno, aquí teniu una sèpia d'aquí de la llotja de Palamós, d'Ilatarda. Aquesta sèpia arriben a Palamós del projecte Sèpia de l'Escala, un projecte molt interessant que han recuperat el que és el calamar de potera i la sèpia. I crec que això ens sortim beneficiats perquè tenim un producte excepcional. No té res a veure amb això, amb aquestes sèpies que no sabem d'on arriben ni de quin dia són. O sigui que estem treballant en producte 100% del territori. Vinga, tenim
a l'all tendre, tenim la sèpia, tenim el camagroc, m'ho porto cap allà tot. Val? Us deia que és un plat molt i molt senzill, és un saltejat, oli d'oliva. Una mica de sal necessitaré, Quim. Sal, vinga. I llavors algú per remenar, que teníem per aquí. Perfecte. Fixeu-vos, si és fàcil, oli, aquests focs van molt de pressa, un pèl d'all tendre, com us deia, aquests camagrocs, 4, només, no volem que dominin sobre els altres ingredients. Anem saltejant. Molt bé. I afegirem aquestes tallarines de sèpia. Ja les teníem tallades. Hauries d'acostar el sofregit i la mongeta. Vinga. Bueno, Quin sofregit, Toni? El tradicional, aquest que allà és aquest mateix. Amb una cullera. I mongetes. Molt bé, això ho saltegem. I ara sí que tu, quan puguis, m'has d'obrir 3 o 4 groines. Doncs vinga. Per aquí. Val? Això fem un saltejat, un saltejat normal i corrent. Repeteixo, és un plat molt i molt senzill, però realment crec que els gustos són molt interessants. I afegirem un toc d'aquest sofregit tradicional, val? Molt poca quantitat, no estem fent un arròs. És per donar-li aquest to d'aquí d'empordanès. Vinga, fantàstic. Punt de sal. I afegirem les mongetes. Tenia alguna per treure les mongetes. Hi ha una escumadera per aquí sobre. Vinga, aquí, per darrere. Molt bé. Vinga, Toni. Fantàstic. Fixeu-vos. Mongeta del ganxet, també d'aquí del territori. Aquestes són d'aquí de la finca Torremirona, a 500 metres d'on som, imagineu-vos. Un altre d'aquests productes recuperats, que els companys de la cuina de l'Empordanet, això doncs en sabem molt perquè fa molts anys que ja ho estem fent. En aquest saltejat hi afegirem unes gotetes d'aquest caldo de la mongeta. Bueno, ja el tenim. Imagineu-vos I quina pinta. si és fàcil, que ja el tenim. Quasi ho tinc, un momentet. Sí, res. Això ha de coure... Val? Ha de coure poc, 2 minutets a foc ràpid, i ja el anem a emplatar. Aquests són els plats que als cuiners els encanta molt fer perquè un el fas al moment i el fas en molt poc temps. Llavors, què passa? Que si els productes els hi busques el seu toc de cocció, realment són espectaculars. I a casa no vegis, facilíssim. Anem cap al passi. Ara ens anem cap aquí, no? Vinga, va, som-hi. Bueno. Anem a servir amb un plat. M'està bé aquest negre perquè destacaran tots els colors que hi posarem. Molt bé. Fantàstic, la tallarina ha quedat cuita, I ara, doncs, aquí que ens falta? Ens falten, doncs, aquestes garoines que tu... Falta la tòfona, també, I la no? tòfona, evidentment. Com li posaràs tu, Toni? Jo ratlladeta. Sí? Sí, a mi m'agrada posar-la... La posarem Com a rodelletes, com com a rodelletes, sí, correcte. El que passa que no vaig a buscar tan grossa, sinó que m'agrada anar a buscar doncs, amb un lateral per aprofitar doncs, també el lateral. Fixeu-vos. I aquí ara, quan en Quim les tingui, agafarem doncs, un oli també d'aquí d'Empordà. Aquest és un oli d'aquí d'Argudell, de Cal Mariner, d'aquí de Montràs. I aquest serà el toc màgic. A sobre doncs, hi posarem aquest punt de sal per potenciar i aquest oli d'oliva. Això ja ho tenim, no? Sí, així en tens prou, Toni? Sí, ja en tinc prou, ja. I ara es tracta d'anar intercalant. I aquí què ens trobem? Amb la temperatura del plat, aquestes garoines ja ens queden com cuites, Però compteu que són crues com a nosaltres ens agrada que s'han de menjar. Àlex, teníem uns brots allà dintre, sisplau. Gràcies. Bueno, jo sóc d'aquells que penso que amb els plats senzills a vegades
són els que poden donar més bon resultat. Us deia, aquest oli espectacular d'aquí, li donem aquest toc mediterrà. Teníem una sal, escames per allà, sí, unes escametes de sal, perfecte. Més buscant a sobre de la tòfona, i ara aquí ja acabem, amb una pinzellada de verd. Quina pinta. I aquí doncs tindríem el plat acabat, d'acord? Ja m'està. Aquest seria aquest mar i muntanya, que seria aquest saltejat, amb sèpia en aquest cas, tallarins de sèpia, camagrocs, mongeta del ganxet, garoines i tòfona. Que bo, que bo. Aquest és el plat que proposo. El podem provar després o no? Després el provarem. Va, ara tu per on vas? Jo aniré pels pesos, recollir una mica i... Recollim una mica i anem pels pesos. Bueno, Quim, amb aquests pèsols, què penses fer? Va. Tinc aquí un plat que t'agradarà. Home, jo veig que fa molt bona pinta tot això. Tenim aquí unes espines, que ara us explicaré, per fer un pil-pil. Tinc pèsol llàgrima, tots pèsols ara, també tot producte de temporada. Tenim botifarra blanca, botifarra negra, tinc aquí com una mousse. He fet que he agafat botifarra negra, l'he treballat amb una mica de caldo i l'he triturat per poder posar uns puntets. Molt bé. He fet trampa. No és marduix, és orenga, però crec que és el que s'hi sembla més. No he trobat marduix avui i hi posaré unes... Tu saps que l'orenga, el marduix, queda molt bé amb els pèsols. Una mica de llengua de bou i em penso que ja està. Ceba tendra i all tendre. Fins aquí tot bé. Què hem volgut fer? Hem volgut fer un pil-pil. Tots hem sentit a vegades a parlar del pil-pil, que si es talla, que no es talla. Què hem fet, Toni? Hem agafat el rap, a mi m'agrada molt el rap, hem aprofitat només els caps del rap. Li traiem les dents, li traiem els ulls, els netegem bé i el posem 1 quilo de caps de rap, un quart de litre d'aigua i un quart de litre d'oli d'oliva. Per què el cap de rap? Perquè ens deixa el col·lagen aquest que fa que ens monti. Que l'hem cuit mitja horeta a 80 graus al vapor. Ho podríem fer amb una olla a pressió, ho podríem fer amb una olla normal, seria més o menys mitja horeta coguent i ens fa tot un suc aquí sota. Aquest suc el traiem d'aquí, el turbinem i com que té una proporció de col·lagen molt gran, el que fa ens queda muntat, tinc culleres aquí? Aquí. Culleres aquí, teves. I ens queda, mireu quina salseta blanca. Això és una essència molt suau, saps que el rap és de la família dels peixos blancs i ens té un gust com molt suau. O sigui, això queda aquí, cap de rap. Ho podríem fer amb altres caps. Jo crec que el turbó ens aniria bé, no ho faríem mai amb peixos blaus, que crec que el peix blau és massa greixós i no quedaria bé, i jo crec que potser serien les dues opcions més o menys que podríem fer tot això. T'ho deixo un momentet aquí. Molt bé. Què necessitem també? Vinga, una mica de ceba tendra i una mica d'all tendre per fer el saltejat. Em preguntareu, escaldem els pèsols? Jo aquests no els escaldo. Jo tampoc. I que no? Si fossin més grans els escaldaríem una miqueta. Sabeu que els cuiners molts de cops us diem receptes, ho escaldem i ho posem amb aigua i gel, amb aigua i gel, amb aigua i gel. És només perquè ens mantingui el color. I penseu també que en els restaurants molts de cops, com fem les receptes, hem de tenir tot com una mise en place, com molt a punt per poder donar menjar molt ràpid a tots els clients. Jo aquests, com que són molt tendres, es podien menjar crusos, que es poden menjar crusos. Saltejarem directament. Amb molt poc els tindràs cuits, Aquests en un momentet. Què faig? Me tallo aquí una miqueta. Poso el pil-pil aquí que estigui tebi. I me faig una brunoise. Els bolets no sé si n'he parlat. He portat unes llengües de bou, que jo crec que quedarà molt bé perquè té una carn com molt carnosa, i la tòfona nostra, la tòfona catalana, evidentment. Que aquí hi ha... Tòfona de casa, no te n'en descuidis, Vinga, aquí faig, Toni. Molt bé. A mi sempre m'insistien, la ceba té que anar a brunoise i l'all tendre, Juliana. Faig una miqueta per fer només un parell de racions, que és el que farem ara. Què faig amb l'all tendre? Jo l'obro una miqueta, li trec ben bé el de dins una mica i la plano. I el que farem ara, per poder trobar, faré com les teves tallarines, però amb l'all tendre. Molt bé.
Quan vulguis fer una vegada un pil-pil amb caps de neu, Doncs mira. seràs al·lucinat, Hosti, perquè doncs- saps que és un d'aquells peixos que té molta i molta gelatina, molt col·làgen, i realment el gust és espectacular. I té el cap gros, no? Sí, i té el cap gros que és de molt aprofitar. A vegades no sabem què fer amb aquests caps tan grossos. Això és veritat, I aquesta és una sortida que li trobem en aquests plats. Què faig? Aquí que tens, l'oli? Faig una mica d'oli, oli verge, intentem sempre treballar, com us comentava abans Antoni, productes de la zona, productes bons sobretot, fondejaré una miqueta, m'emporto una cullera, farem, m'emporto aquesta ceba tendra, calento una miqueta, la paella calenta però que no se'ns cremi, també hem d'anar en compte, poso molt poquet, perfecte, Toni, gràcies. He fet també uns daus de botifarra blanca, botifarra negra. Jo crec que les receptes, dic, a mi aquí m'agrada molt i podem posar un tall de cansalada també. Vinga, comença a agafar una mica, L'all tendre. Podríem fer-ho amb calçots, Aquest dematí quan estava comprant he vist calçots i he pensat, doncs mira, amb el calçot també quedaria molt bé. Faig purament que blanquegi una mica, puja una miqueta els aromes. Puja el verd i ja farem com una saltejadeta, És que també t'agrada fer els saltejats, Això m'agrada. Jo crec que la cuina empordanesa és una cuina també de foc, no? Sí. I la cuina marinera, jo crec que encara més, una cuina superdirecta, de molta temperatura, molt ràpid, molta energia. Posarem pèsols, Toni. Pèsols ja? Vinga, tu vés demanant. Sí, vaig demanant, Vinga, va. Tenir-te d'ajudant avui, Posarem tots, que així els provarem. Una mica més d'oli. Sí. Faig una punta de sal, Oli d'oliva. Els vaig saltejant, un momentet, purament que agafin temperatura. M'atallaré, Toni, uns dauets, que no se m'acremin els pèsols. Vull jo. No, és res, Faig uns dauets de llengua de bou. Fixeu-vos a un saltejat supervegetal. Aquí, què més? Agafarem 2 o 3 fulles d'orenga. Podria ser marduix, A mi m'agrada molt el marduix. I el que m'agrada molt, que és per poder fer amb les herbes aromàtiques, que diuen que normalment perquè deixin l'aroma, s'han d'espantar, no? S'han d'espantar, Fiques una mica, puja tot l'aroma i el posarem. Vinga, vaig calentant el pil-pil. Què més? Em deixo alguna cosa i no sé què em deixo, Toni. La botifarra. La botifarra. Posarem una miqueta de botifarra. Fixeu-vos, Per efecte de la calor, ens va pujant aquest verd que parlàvem abans, seria ara un plat, que ja el podíem menjar així, però jo li vull posar una miqueta, un sello una miqueta de la Costa Brava, un sello una miqueta de l'Empordà, i era portar-lo una miqueta cap al mar. Després, com integrar? No hi volia posar un peix molt fort, però sí que jo crec que el pil-pil de rap és molt suau i ens hi lligarà, donarà una textura, ens posarem aquí a lligar-la i li vaig tirant alguna... Com ho veus amb una botifarra de perol també aquí? Sí, doncs hi quedaria ben bona. Quedaria bé, Jo sóc amant, una mica de la cuina del tocino. Vale, doncs haurem de provar de sal n'hi he posat una miqueta, el pil-pil n'hi he posat una miqueta perquè ens amorgeixi una mica. Això ja ho tenim, Perfecte. Poso, mira, una punta més. Una punta més, sí, correcte. Aquí, com així brillantets. I me vaig preparant aquí aquesta cremeta que he fet com una emulsió, com una mousse petita. Perfecte. Doncs ja quasi ho tenim. Vindrem cap aquí, Toni. Vinga, presentant, teu. Vinga, que bé. Ole. M'agrada, culleres. Estic perdent les culleres, Sóc un desastre. Allà anem més, Vinga. Què tenim? Aquí el saltat, fixeu-vos que el pil-pil aquest ens hi dona. I a més, el xulo és que ens aguanta tota la calor. O sigui, el puc calentar, per entendre's, el puc putejar, que en una cuina a vegades, hòstia, se'm talla, no se'm talla, aguanta molt i molt, i dona com una textura així com molt melosa. Jo els posaré aquí. Necessito, Toni, sí que et volia demanar, buscar-me unes làmines de tòfona que la puguem trucalar una mica. Vale.
Però hauria de ser lo suficientment gran perquè ens quedin uns discos perfectes. I així podem anar veient... Anem a trucar. Anem a jugar una mica, Anem a jugar una mica. De què ràbia estàs, no? Entenc? De què ràpid estic? Vinga, va. Carai. Vinga, cullera cap aquí, em porto aquest, un momentet. Vale, ara m'esperaré un momentet, posarem... Volia muntar-ho també d'una altra manera. Tinc aquí un plat, el plat blanc el tinc a sota... Aquí. Vale. Quantes en vols? Que bé. Dos? Posa-n'hi, Un cuiner té que ser generós. No, i que la tòfona no la pagues tu, eh? I que la tòfona no la pago jo, o sigui, anirem posant. Perfecte. I jo crec que la mateixa calor dels pesos d'aquest guisadet anirà pujant l'aroma d'aquesta tòfona. Perfecte. Un altre? Un altre. Sí, farem 4. Farem per ells. I poso aquesta cremeta, Toni, que farà que puguem anar barrejant una miqueta. Aquests pèsols estan que, bueno, de llàgrima. De llàgrima. Pèsols de llàgrima. I intentarem aquí també afegir-hi uns brotets molt petits d'orenga i res, Toni, ho acabo jo això posant-li un raig molt suau d'oli d'oliva. I ja tenim. Carai. Ja podem anar posant aquí amb tot aquest... Perfecte. Vale, vaig retirant tot això, eh? Vinga. Àlex, el recuit. Vinga, trec aquí. Bueno, anem a fer un postre molt ràpid, aprofitant que som en una terra de recuit, sobretot el de Fonteta, un recuit de cabra espectacular, al qual doncs farem un recuit de cabra, ens arriba tal qual. Què hem de fer? Senzillament l'hem de treballar una mica, no fa falta perquè és arribat d'avui, si ja tingués 1 o 2 dies hauríem de fer-ho, però no fa falta, ja us ho dic. Llavors, tal qual, mireu si és fàcil aquest postre. Posarem el recuit en un plat, pot ser de vidre, de porcellana, m'és igual. Això per un costat. Llavors, aquí què tenim? Utilitzem una mel d'aquí de Mont-ras, de Cal Mariner, una mel de bruc i romaní. Llavors, aquesta mel l'hem atemperat. Atemperat vol dir que l'he posada a uns 38-40 graus de temperatura perquè també ens pugi l'aroma de la mel. Llavors, amb aquesta tòfona, que tu has sigut tan generós però que a mi m'agrada aprofitar-ho tot, i he tallat aquesta tòfona amb aquests palets ben primets. I ara què fem? Tal qual. Fem uns palets, a la mel. Ho calentes una mica? Sí. Per res, aquí un cop de calor molt suau. Un cop, i aquí què estem aconseguint? Evidentment, doncs, la tòfona amb aquesta temperatura puja dalt de tot, i això és el que vull. Ja està, ja la tens, sí? Ja la tens. Ja pots tu mateix, i tant. Sí que ha agafat, . Home, posa una mica i ara decorarem
Així és prou? Correcte. Imagineu-vos quina senzillesa de postre fet al moment, que provoquem com si sigués això una mena de rosa, val? I aquí tindríem un postre fet en un minut. Un recull de fonteta amb una mel de tòfona. Volem acabar la sessió d'avui amb un gin tònic de tòfona. Per acabar, l'Àlex ens farà un gin tònic de tòfona. Jo he vist a dir parlar de gin tònics de fruites vermelles, gin tònics molt diferents, però en tòfona no. L'Àlex és la nostra mà dreta del Casamar, sommelier des de fa 8 o 10 anys. No, el Casamar 13. 13. El temps passa molt ràpid i la veritat que jo crec que l'aposta que fa ell pel producte, sobretot de proximitat, per conèixer el productor, jo crec que ha fet, si parla de l'èxit del Casamar, és gràcies a ell. Res, Àlex, pum. La cuina és teva, no? Provarem un gin tònic de Nut. Nut és una ginebra London Dry, estil London Dry, feta a Vulpellac, aquí al costat. Sempre busquem productes de proximitat. Una ginebra molt cítrica, porta taronja, porta llimona i que també fa servir botànics molt d'aquí de l'Empordà. Olivera, filló d'olivera, frigola, romaní, amb la qual té un toc molt mediterrani, que ens lligarà molt bé amb la tòfona. D'acord? Fantàstic. Molt bé, el primer que farem és refredar els gots. Tenim dos formats de gots per mini gin tònic i per gin tònic. A mi un mini gin tònic d'aperitiu m'agrada molt, però per acabar un àpat amb aquests plats, un gin tònic trago més llarg també està molt bé. I farem un de petit per mi i per en Quim, i per l'Antoni farem el gran. Reparadats, molt bé, fantàstic. Posem el gel, refredem el got. Traurem una mica l'aigua restant. I després agafem la mida grossa d'Antoni, el gros. Que generós que Ells ja restaran més a prop, no? Sí, ha de conduir menys. A mi els gin tònics m'agrada fer els medits, més que res perquè si és molt fort, tampoc és bo. Val millor repetir? Jo soc partidari de fluixos, Sí, millor dos fluixets i bons que no pas un gin tònic molt carregat. El gel, Àlex, millor així enter o gel pilé? No, enter. El pilé es desfà més de pressa i després queda igualit. Igualaria, ens aigualia, no? I després també un altre detallet és la tònica, mirar de tirar-la molt suau, que toqui la paret del got per no trencar el carbònic. Molt bé. Sí, això que a vegades veiem que ens tomben molt fort, no fa que perdi carbònic. A mi no m'agrada, és com el de ficar suc de llimona. Si fiques suc de llimona, el cítric també es carrega el carbònic de la tònica i de seguida queda esbravada, no? esbravada. I li treus... Dóna la sensació que és aigua esbravada. Queda esbravat. I ja ens fan tòniques premium amb un gas molt fi, molt integrat. Si a sobre el trenquem, Ni malament. remenarem una miqueta, amb cuidado. Li donarem un toc de tòfona pel canto del got, que així ens pujarà el moment de beure. El gin tònic d'hivern, no, això? Sí. I ara? I acabarem, Toni, amb unes rodelletes. Tu mateix. Que posarem per decorar. Com deia en Quim, serem generosos. Home, així, la tòfona nostra és ben versàtil, Aquí que podem acabar, inclús amb el gin tònic, un toc d'aroma de tòfona. Gràcies, jove. Sí, aquest mostra. Quim? Pues res, aquí... Salut. Des de l'aula gastronòmica, Toni. Des de l'aula gastronòmica, com diu en Quim,
Salut. Salut. I bon trufòrum. Moltes gràcies. Hola, sóc Albert Salvatella, de Bodegues Perxet. En aquest cas estem molt contents de poder col·laborar un any més amb el Trufòrum, amb un dels diferents cellers que tenim actualment. Per aquesta ocasió, que ens toca maridar aquest plat de pèsols amb tòfona, pèsol del Maresme, pèsol llàgrima, hem decidit que el millor maridatge seria, el més escaient seria aquesta pansa blanca del celler Titiana. Això és un Titiana brut, no és un brut natura, és un brut. Aquesta pansa blanca és 2013, o sigui, és un cava que l'hem tingut fent la criança durant més de 80 mesos, o sigui, serà un cava fresc i vigorós, però amb un carbònic molt ben integrat i amb un treball aromàtic també molt xulo, molt complex, que anirà de nassos amb aquests pèsols. Bàsicament això, una pansa blanca, 2013, com us deia. Tenim una part greixosa en aquest plat, greixosa, però amablement greixosa, que seria del pil-pil. Tenim la part dolça dels pèsols. El pèsol aquest, jo els he provat crus i hasta donen un toc de fonoll, fins i tot una part del pèsol dona un toc de fonoll. Amb aquest pansa blanca també hi trobareu aquest toc. I res, territori, Maresme, vi base de la Deolella, elaborat a Santa Maria Martorelles, pèsol del Maresme. Jo crec que això fa un festival, fa festa major. Dos plats, un plat sofisticat amb un cava una mica sofisticat i molt ben amoblat. Que vagi molt de gust i moltes gràcies i que sigui un èxit el Trufòrum 2021.